El Camp de Tarragona podria sortir abans del confinament que altres zones de Catalunya. És una possibilitat amb la qual treballa el govern català per determinats territoris que han presentat una taxa d'incidència del coronavirus inferior. Bona nit. Segons les autoritats sanitàries, Tarragona es troba en un punt d'estabilitat de l'epidèmia amb una corba que anirà baixant, però ho farà amb un ritme més lent. Això es comença a notar, per exemple, en els hospitals, principalment a les UCIs, amb menys pacients. D'altra banda, llum verda del govern central perquè els menors de 14 anys puguin sortir al carrer acompanyats d'un adult. Ho podran fer a partir del 27 d'abril, ara bé, només en les mateixes condicions que els adults, per exemple, per anar a comprar. Salou vol que es facin proves test massives entre els turistes per salvar així el sector. Demanen ajuda a l'Estat mitjançant línies de crèdit i plans socials i aposten per la instauració de certificats sanitaris que garanteixin la mobilitat segura. Més de 2.500 alumnes s'han quedat sense fer l'examen del carnet de conduir des de l'inici de la crisi. Les autoescoles de la demarcació acumulen prop d'un milió d'euros en pèrdues. La distància mínima entre el conductor i professor genera dificultats en aquest sector. I en esports, escoltarem un dels principals golejadors de la història del Nàstic i actual entrenador del filial de l'Osasuna, Santi Castillejo, afronta el confinament des de Castelló després d'una aturada competitiva que l'ha deixat a la part alta del grup 2 de la segona B, tot i ser nouvingut a la categoria. Avui és dimarts 21 d'abril i aquests són els nostres titulars. Comencem. El Camp de Tarragona podria sortir abans del confinament que altres zones de Catalunya. Aquesta és la idea amb la qual treballa el govern català. La taxa d'incidència al nostre territori és més baixa que en altres zones. Això també ha provocat que en cap moment els centres sanitaris tarragonins s'hagin vist col·lapsats. Al Camp de Tarragona, la taxa d'incidència per coronavirus ha estat inferior comparada en altres indrets de Catalunya. Aquest fet podria ser clau a l'hora del desconfinament. El pla de treball que està elaborant el govern català per tornar a la normalitat preveu que en algunes zones la fi del confinament pugui ser més ràpida i no es descarta que el Camp de Tarragona sigui un d'aquests llocs. Ho anirem veient a mesura que es vagin concretant les mesures que el govern va anunciant i podria ser probable que en funció de la taxa d'incidència que hi hagi la malaltia doncs unes zones puguin desconfinar abans que unes altres. No tinc encara els detalls concrets del pla de desconfinament, però aquest era un factor que s'estava discutint damunt de la taula. Actualment, el Camp de Tarragona es troba en una zona d'estabilitat. Això vol dir que s'ha arribat al pic de la corba, però que encara ens trobem dalt de tot. Els indicadors apunten, però, que es comença a baixar. Un fet que ja s'ha notat amb les persones que requereixen atenció sanitària. Ja s'han alliberat llits de planta i d'UCI, una capacitat hospitalària que els dies del pic, a inicis d'abril, no va arribar a col·lapsar als centres sanitaris tarragonins. No, en cap moment hem estat al 100% de l'ocupació. Per tant, encara teníem un cert marge per créixer. No hem arribat a la situació de col·lapse o de saturació o d'estrès màxim del sistema. Tot i la tendència a la baixa de la malaltia, es fa una crida a seguir amb el confinament i les actuals mesures com s'està fent fins ara. Des de Salut apunten que un possible rebrot és possible i molt fàcil que passi. De moment, la tornada a la feina de certs sectors que hi va haver després de Setmana Santa sembla que no està tenint incidència pel que fa al contagi. I el confinament que es va suavitzant amb altres noves mesures, com per exemple la que hem conegut avui. Els nens i nenes de fins a 14 anys podran sortir al carrer acompanyats d'un adult a partir del 27 d'abril. És l'alleujament pels infants que recollirà així la tercera pròrroga de l'estat d'alarma que ha aprovat avui el Consell de Ministres. Ara bé, els menors podran sortir en les mateixes condicions que ho fan ara els adults. Els menors de fins a 14 anys podran sortir al carrer acompanyats d'un adult, per exemple, per comprar, anar a la farmàcia, al banc o a llançar les escombraries. És a dir, podran trencar el confinament només per les activitats previstes al decret d'alarma. Així ho establirà la nova pròrroga que entrarà en vigor a partir del 27 d'abril fins al 9 de maig. Los menores de 14 años puedan acompañar a un adulto en las actividades que ya permite el decreto del estado de alarma.
Es decir, estos menores de 14 años podrán acompañar al adulto con el que habitualmente conviven en desplazamientos para ir, por ejemplo, al supermercado, a la farmacia o a las entidades financieras. Aquesta concessió es fa després de 5 setmanes amb els infants tancats a casa, però la ministra ha insistit en que la prioritat continua sent que no hi hagi cap retrocés en la lluita contra el virus. Pel que fa als joves d'entre 14 i 18 anys, Montero dona per fet que ja estan sortint per comprar o llançar la brossa i que ho podran seguir fent sempre que sigui per aquestes activitats. S'obrirà la porta pels menors amb aquestes limitacions després que des de molts sectors hagi reclamat la possibilitat que els més petits puguin trencar el confinament. Tot i això, des de la Societat Catalana de Pediatria destaquen que l'alta capacitat d'adaptació dels nens i nenes està fent que visquin el confinament molt millor que la majoria de progenitors. Hem d'estar pendents d'aquestes rebequeries, hem d'estar pendents d'aquests petits trastorns de la son, hem d'estar pendents de que tinguin alguna debilitat emocional en especial. Però vaja, els nens en situacions com aquestes s'adapten en general molt millor que els adults. Insisteixen en la importància de mantenir unes rutines a casa durant el confinament perquè donen seguretat i tranquil·litat a la canalla. I el Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Tarragona demana que el Consell d'Experts del Govern Català per al Desconfinament compti amb ells. Codita recorda que el col·lectiu ha treballat per sobre de les seves capacitats des del primer dia de crisi, conjuntament amb la resta de professionals sanitaris. Per això considera que la seva veu i experiència serà imprescindible quan s'efectuï el procés de desconfinament. Afegeixen que els infermers i infermeres són el grup professional més proper als malalts, experts en les cures, salut laboral i atenció a la gent gran i infants. Ara mateix les competències són estatals i l'estratègia de desconfinament s'aplicarà des del govern espanyol. Creiem que ha sigut una injustícia, un menyspreu a les infermeres de tota Catalunya, ja que no se'ns ha tingut en compte a l'hora de poder donar sortida a lo que serien les pautes de desconfinament de la societat, no? Que és bàsic que per parlar del desconfinament i donat els problemes que suportarà, sobretot a nivell psicosocial i emocional, en totes les edats, l'haver portat aquest confinament, crec que se'ns ha de tindre en compte. Aquest dimarts es confirmen 12 víctimes mortals més relacionades amb el coronavirus al Camp de Tarragona i així el recompte total de defuncions entre els positius i els simptomàtics ascendeix per sobre de les 250. Del darrer balanç també en destaca el creixement significatiu del volum de positius, mig miler més respecte a diumenge. Així el total acumulat és de 5.644, més de 700 dels quals provenen de les residències. La majoria de nous positius reflectits avui pel Departament de Salut corresponen a malalts que presenten símptomes compatibles amb la Covid-19 però que no s'han sotmès a cap prova, mentre que a les residències sí que s'estan fent més testos i així també es veu reflectit amb aquestes dades. D'altra banda, els ingressos a l'UCI, com veuen, continuen baixant, passen de les 44 d'ahir a les 42 actuals, la dada més baixa en setmanes al territori. En total també hi ha unes 200 persones que estan sent ateses als hospitals del territori. En aquesta línia, Salou reclama l'aplicació de proves test massives entre els turistes per salvar així el sector. Front comú amb les principals destinacions turístiques per aturar la destrucció del sector per culpa d'aquesta crisi del coronavirus. Demanen ajuda a l'Estat mitjançant línies de crèdit i també de plans socials i aposten per la instauració de certificats sanitaris que garanteixin la mobilitat segura. Salou és una de les 8 localitats estatals que componen l'Aliança de Municipis Turístics de Sol i Platja i que enviaran un paquet de propostes al Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme per l'elaboració d'un Pla Nacional de Recuperació del Sector. Els batlles responsables de cadascuna de les localitats que engloben la coneguda com a AMT han mantingut una videoconferència en la qual han posat damunt la taula la greu situació provocada per la crisi de la Covid-19, que ha acabat amb la finestra de la Setmana Santa i que amenaça ara l'estiu. Es considera, atenció, fonamental que els turistes comptin amb tests i certificats sanitaris per normalitzar els desplaçaments sense riscos afegits. L'estiu passat, Salou va sumar gairebé 8 milions de pernoctacions.
Ara el futur és poc menys que incert si la Costa Daurada no recupera el paper de garant de la mobilitat segura. Perquè hi hagi turisme necessitem mobilitat i avui no la tenim. I perquè hi hagi mobilitat necessitem garantia sanitària. Per tant, demanem, entre d'altres mesures econòmiques, també aquesta, que el govern realitzi tot un seguit de testos massius per determinar les persones que estan o no estan contaminades i aquelles que no ho estan puguin moure's lliurement pel territori espanyol i, per tant, puguin fer vacances. Segons Salou, és urgent definir un marc de propostes de xoc que compti amb ajuts econòmics estatals per impulsar l'ocupació i, en definitiva, l'economia. Reclamen noves eines de protecció social i dels professionals, l'ampliació del ERTO i l'obertura de línies de crèdit i finançament estatal, també incentius per als autònoms i les PIME, amb l'objectiu d'aturar la destrucció de feina i empreses. Si l'economia del turisme no es mou, hi haurà molta destrucció de llocs de treball i això és el que els alcaldes i alcaldesses dels municipis turístics no volem. Per tant, treballem tots conjuntament per tal de forçar el govern a que li doni prioritat també al sector del turisme. D'altra banda, s'instarà el govern espanyol a modificar la llei d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, és a dir, que es permetin complir la regla de la despesa aquest any i el 2021 per aplicar lliurement els superàvits i romanents de tresoreries segons les necessitats de cada territori. Mentre que l'Agència Catalana de Turisme planteja crear una certificació d'establiments lliures de la Covid-19, la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de Tarragona es mostra escèptica al respecte, ja que opina que serien mesures difícilment aplicables i controlables. Des de l'entitat aposten per instaurar un protocol compartit que garanteixi, en la mesura del possible, la salut dels visitants i que permeti obrir aquells establiments que ho creguin oportú. Ara bé, sense cap segell que pretengui assegurar un risc zero inexistent a hores d'ara. Segueix en aquests protocols qui volgués obrir i qui obrís, amb les noves determinacions que posi en el seu moment el govern. Creiem que aquesta seria una manera molt més fàcil de poder-ho complir i, a més, molt més factible, perquè tampoc és una certificació, sinó que és una voluntat de que, evidentment, els nostres clients i els nostres treballadors estiguin treballant o disfrutant de les seves vacances amb total llibertat, però també amb total seguretat sanitària. Problemàtica laboral a FML Logistic de Valls. L'empresa que gestiona la logística de la multinacional IKEA, que amb la crisi sanitària ha mantingut el nivell de demanda i volum de feina amb la venda online, preveu ampliar els horaris dels treballadors. Actualment, empresa i sindicats negocien l'abast d'aquesta ampliació, si bé des de UGT ja s'ha advertit que la modificació signifiqui un canvi de les condicions de treball, ja que impliqui feina els caps de setmana. El sindicat denuncia la manca d'ètica d'una empresa que, diuen, aprofita l'escenari de crisi actual per retallar dret als treballadors. La mesura afecta aproximadament a la meitat de la plantilla d'FM Logístic, formada per uns 400 treballadors. Además, utilizando esta situación, nuestra empresa FM Logistics nos quiere obligar a los trabajadores a cambiar nuestras condiciones laborales, trabajando sábados, domingos y festivos, cuando nuestro horario de trabajo era de lunes a viernes. Esto nos perjudica en nuestra conciliación de nuestra vida familiar y laboral. Problemes també per una vuitantena de treballadors de la planta de Constantí de la multinacional Comsa, que es veurien afectats per l'ERTO que planteja l'empresa de manteniment elèctric i edificis de diferents institucions públiques. Representants dels treballadors denuncien que amb aquesta maniobra l'empresa aprofita la situació de crisi per maquillar una reducció massiva de feina i per retallar drets. Asseguren que l'expedient pactat entre delegats, sindicats i empresaris és fraudulent perquè no s'ajusta als motius de causes productives en què es suporta. Denuncien els mateixos representants que ja abans de la crisi sanitària l'empresa havia iniciat acomiadaments. A Espanya, la filial Comsa Service suma més d'un miler de treballadors.
I també en l'àmbit econòmic, però en un altre sector, les autoescoles de la demarcació acumulen prop d'un milió d'euros en pèrdues. De fet, més de 2.500 alumnes s'han quedat sense examinar-se des de l'inici de la crisi. La distància mínima entre el conductor i professor genera, a més, dificultats i dubtes a l'hora de decidir com reprendre aquest negoci. El territori compta amb 89 autoescoles repartides entre els centres d'examen de Tarragona, Reus i Tortosa. La majoria treballen a les dues ciutats principals que assimilen clients de desenes de municipis. Els ERTO han estat massius com a única via de minimitzar les despeses per apaivagar el cop de la desaparició absoluta d'ingressos. No es poden dur a terme pràctiques i no es registren altes de candidats a la teòrica. I malgrat que els entesos auguren que la majoria de locals sobreviuran a la garrotada econòmica, les pèrdues són històriques. La plantilla de mestres de seguretat viària s'acosta a la xifra dels 350. Existeixen 12 examinadors en actiu i cadascun avalua uns 10 aspirants diaris. Si tenim en compte que una jornada qualsevol coincideix amb 10 d'ells, això significa que 120 alumnes per setmana romanen a l'expectativa d'examinar-se i més de 2.500 des de l'arrencada de l'estat d'alarma. Molts alumnes, lògicament, estaven ja quasi preparats per un examen. Alguns inclús ja havien anat. Potser el resultat no era l'adequat o el millor per ells, però hi havien anat ja. Alguns estaven quasi a punt d'anar-hi. Bueno, s'ha tingut que parar totalment l'ensenyament i això es vol dir que al moment que reemprenguem la normalitat, alguns alumnes, lògicament, hauran de fer alguna hora que potser no l'haurien tingut que fer si això no hagués passat. El cessament de l'activitat no és l'únic mal de cap, perquè la DGT estudia com desenvolupar un negoci en què conductor, mestre i examinador comparteixen habitacles sense opció de barreres físiques, almenys no pas entre els dos primers. El doble pedal es controla des del lateral dret davanter. Quan tornarem? No ho sabem. No en tenim ni idea. El que sí que tenim clar és que la nostra feina, crec que és, o la nostra activitat, és la de més, la de les últimes que potser es posaran en marxa. Per la raó de que el professor i l'alumne estan molt a prop. No poden mantenir la distància o la separació que diuen del metre i mig, dos metres. No ho podem fer, és impossible. No podem posar cap mampara entre nosaltres per la senzilla raó de que el professor ha d'actuar en un moment determinat. L'últim examen va celebrar-se el 13 de març. Els canvis en la reglamentació del carnet A2 de moto van generar una despesa afegida per als professors, lletres que han d'afrontar mensualment. En total, els efectes de la crisi provoquen ja 9 milions i mig d'euros de descobert per les autoescoles de la demarcació. Junts per Catalunya reclama al govern central que permeti als ajuntaments l'ús del romanent de tresoreria per pal·liar la crisi de la Covid-19. És una de les peticions del diputat tarragoní al Congrés, Ferran Bel, que demana a la ministra d'Hisenda més mesures. Ho farà demà. Diu també aquestes accions per les petites i mitjanes empreses i els autònoms. Considera que cal un ajornament més flexible dels impostos. Alhora, Junts per Catalunya ha presentat una proposta per modificar la regla de la despesa. Que l'estalvi acumulat que tenen, que és l'equivalent al romanent de tesoreria per a despeses generals, el puguen destinar lliurement al que ells creguin convenient sense cap tipus de restricció. Per què? Perquè els estalvis són per a quan les coses venen maldades. I ara les coses venen maldades. Mentrestant, el Partit Popular de Tarragona reivindica la implementació de rebaixes fiscals a petits comerços i establiments, especialment els de restauració i turístics, per ajudar-los a reprendre el servei una vegada finalitzi el confinament. El portaveu dels Populars a Tarragona, José Luis Martín, ha proposat per aquest any 2020 la rebaixa en un 95% de la taxa d'ocupació de la via pública per terrasses, de la taxa per paradistes i també de l'IBI i de la taxa d'escombraries per comerços. Considera insuficients els ajuts proposats fins ara per l'Ajuntament i assegura que les ajudes es podrien finançar amb les partides que cauran del pressupost municipal. Es evidente que hay partidas presupuestarias que no se podrán aplicar, hay otras que ya está claro que no se podrán aplicar, hay otras que es muy posible que no se podrán aplicar. Y entendemos que de estas es de donde también se ha de sacar dinero para las medidas que vamos a proponer. Es evidente que, vaya, casi seguro el concurso de fuegos, que son 100.000 euros, pues no se podrá celebrar. Tarraco Viva, Anfiteatrum, otras partidas que entendemos que no se podrán ejecutar y otras que posiblemente tampoco más adelante se verá si es posible o no.
Constantí ha sancionat 45 persones per incomplir el decret d'estat d'alarma des de l'inici de la crisi sanitària. Tant la policia local com el consistori agraeixen el bon comportament de la pràctica totalitat de veïns i veïnes que, malgrat puntualment, s'han produït aquests episodis que trenquen amb la normativa de confinament sense cap justificació. Els cossos de seguretat constantinencs han identificat prop de 900 persones i més de 500 vehicles en diferents punts del control d'entrada i sortida al terme. Dins del seguit de les multes imposades destaca l'actuació en un habitatge on s'estava realitzant una festa en què l'abundant presència de persones impedia respectar les normes bàsiques de distanciament social. Volem agrair a tota la població el bon comportament que esteu tenint durant aquests dies de confinament que es toca viure i que esperem s'acabi aviat. També animar-vos a continuar seguint les indicacions de les autoritats sanitàries. El conductor d'una furgoneta ha mort en un accident a la Nacional 240 a l'Espluga de Francolí. Els Mossos d'Esquadra han rebut l'avís d'aquest accident a les 11 del matí. Segons informe Trànsit, per causes que encara s'estan investigant, una furgoneta ha xocat contra la viona al punt quilomètric 40,5 i com a conseqüència ha mort el conductor del vehicle. Segons les primeres investigacions, la víctima no portava cordat el cinturó de seguretat. Durant unes hores s'ha donat pas alternatiu a la via. Amb aquesta víctima són 34 les persones que han mort en accident de trànsit enguany a la xarxa viària interurbana de Catalunya. El govern de la Generalitat farà un estudi independent per conèixer les causes de l'accident d'Iqoxe del passat 14 de gener i aportar millores en la seguretat del sector químic. L'executiu català ha contractat la consultora internacional DNV-GL per un import de 118.000 euros. Des de la Conselleria d'Empresa i Coneixement confien tenir el document a finals del mes de juny. L'informe s'incorporarà a l'expedient que la Conselleria ja va obrir després de l'accident. En aquest sinistre hi van morir 3 persones, 2 treballadors d'Iqoxe i recordem també un veí de Torreforta. El Parlament de Catalunya també va obrir una comissió d'investigació per tractar aquest tema. Moment ara de fer una pausa aquí al Notícies 12. De seguida continuem amb altres notícies importants de l'actualitat d'aquest dimarts, per exemple, per escoltar un vell conegut de l'afició del Nàstic. L'antic entrenador i jugador del conjunt grana, Santi Castillejo, viu el confinament a Benicàssim per culpa de l'aturada competitiva. És el màxim responsable del filial de l'Osasuna, amb qui competeix a la segona B i amb qui està bé signant una molt bona temporada, com a recent ascendit a la categoria. I en la segona part, quan tornem, també seguirem donant veu als escriptors de casa nostra a les portes d'un Sant Jordi diferent. Julio Ricardo Trigo ens parlarà de la seva última novel·la, La noia de la resistència. Serà després de la publicitat. Fins ara. És un dels golejadors més destacats de la història del Nàstic i ara és entrenador a la seva terra natal, a Navarra, tot i que el confinament al país ben a prop de la costa mediterrània. Santi Castillejo no s'atura mai i ara ens explica com planta cara a l'actual estat d'alarma. 500 quilòmetres separen Pamplona de Benicàssim, a Castelló, des d'on l'entrenador de l'Osasuna B afronta amb la família les setmanes més estranyes de la història contemporània del nostre esport. Castillejo aposta per rutines personals de jocs i activitats per conservar el to i els ànims i treballa online un parell de cops per setmana, amb el preparador físic i el segon entrenador per pautar què poden fer els jugadors des de casa. Buscar un dia a dia un poquito organizado, que nos haga un poquito más flexibles y más llevaderos los días, ¿no? Tengo la suerte de vivir en una casa, de tener un pequeño jardín, pues bueno, aprovecho con el hijo, nos hemos montado un campito de fútbol tenis, a tocar un poquito la pelota, y si no, pues bueno, hacer ejercicios también, pues, que estamos todos habituados a hacer, ¿no? Flexiones, abdominales, sentadillas. El filial vermell és setè al grup 2, tot i ser un recent ascendit. La temporada no s'enllestirà al terreny de joc. És una pena, perquè era un año bonito, un año que después de haber ascendido el año pasado, pues prácticamente con el mismo equipo, un equipo joven, un equipo de chavales, prácticamente casi todos de la tierra, pues estábamos
en una buena posición, séptimos, hemos estado siempre cerca del playoff, incluso a veces metidos. Entonces nos hubiera gustado terminar en una buena posición y hacer una buena temporada. Pero bueno, lo que manda es la salud. La fotografia dels carrers buits és exactament igual que la que contemplem nosaltres cada dia. Una tranquil·litat forçada que, de retruc, facilita que l'antic entrenador i jugador de Nàstic i Reus Deportiu disposi de temps per estudiar i cercar jugadors de cara a la següent campanya. Avançar tasques que, en un mes d'abril qualsevol, quedarien arraconades pels entrenaments i els partits del cap de setmana. Nosotros somos un equipo que generalmente nos nutrimos con gente de la casa, gente de Navarra, pero siempre tenemos algún jugador de fuera, naturalmente, que necesitamos. Entonces estos días pues me han venido bien, ¿no? Para con las diferentes APPs que hay, pues para ver jugadores. Sense marge per desenvolupar el seu projecte a la banqueta del Nàstic l'any 2013 i també a la segona B. Va pujar anteriorment amb els reusencs i serà sempre recordat, especialment per ser el pichichi del primer ascens gran a segona del segle XXI. Desear que todo el mundo esté bien, que vuestras familias estén bien, que saldremos de esta y que poco a poco y con ganas, pues la verdad que no nos van a parar. Arribem al final del Notícies 12 d'avui amb una nova proposta literària per aquest Sant Jordi. L'escriptor Julio Ricardo Trigo ens presenta la seva última novel·la, La noia de la resistència, amb la seva recomanació. Avui acabem. Fins demà. Aquestes fotografies que he vist són una mostra dels centenars d'imatges que vas prendre per escriure La noia de la resistència, publicat per Columna Edicions. M'agrada que els escenaris de les meves novel·les siguin fotografiables, visitables. La noia de la resistència transcorre en dues èpoques, el París del 1944, una ciutat ocupada pels nazis, i la Barcelona dels anys 90, Puig-reig i la colònia Pons és un altre escenari per a l'Anne-Marie i la Meritxell. Perquè aquesta novel·la narra la història de dues dones, mare i filla, que intenten entendre's a través de la memòria. També amb el pare, aquell milicià que va restar al camp de concentració i va acabar al barri de Le Marais de París lluitant amb la resistència francesa. És una novel·la feta d'emocions, que para molta atenció a les imatges, amb grans referents cinematogràfics, Marcel Carné, René Clair, i fotogràfics, com Eugène Atget o Georges Brassailles. I també literaris, com ara el monument Els catalans als camps nazis, de la nostra Montserrat Roig. Potser La noia de la resistència us ve de gust per aquest Sant Jordi. Penso que no us decebrà. Llegiu, acosteu-vos al món de l'art, sigueu feliços.